Ara em dic Robert, soc psicòleg, soc el cap de serveis laborals d'aquí d'Entrem. Vaig una mica portant el que és tota la part que fem de l'acompanyament a les persones. Jo soc la Noelia, soc una de les tècniques d'inserció de l'empresa d'inserció del Departament de Serveis Laborals de la cooperativa d'Entrem. Nosaltres el que fem és atendre persones que venen derivades de serveis socials i que estan en risc d'exclusió social. Soc l'Aida, la tècnica d'acompanyament laboral de l'entitat d'Entrem i m'encarrego d'acompanyar les persones en l'àmbit laboral amb l'objectiu de que aquestes persones se sentin acompanyades i puguin treballar en una empresa ordinària. Nosaltres el que tractem és d'afavorir el desenvolupament d'aquesta persona tant socialment com laboralment com familiarment, però enfocada bàsicament en l'àmbit laboral. Aquesta tasca que fem de donar més possibilitats a que vagin a l'empresa ordinària, crec que és la reflexió final que hem de tindre tots a l'equip.